Aquest dimecres al matí l'Ajuntament de Vic ha començat el desmantellament de l'antena de Sant Fidel. Tres anys després de l'aprovació de la moció del 2016 i de múltiples denúncies per part dels veïns pels efectes negatius que té l'antena a la salut dels ciutadans degut als alts nivells que desprèn, aquest matí s'han iniciat els primers passos per desmantellar-la tal com es va avançar durant el ple de dilluns. Mireu la moguda que hi ha entre les obres de baix i de dalt, però contentíssima de que desmuntin l'antena i que realment sigui el primer pas de que posteriorment es desmunti l'altre. Contentíssima. Em sembla que ja seria hora que la traguessin. Tinc una cosa que tinc un dubte, que no sé, em sembla que com van posar aquesta antena, deien que era per eliminar la grossa. Veig que van muntar aquesta i la grossa es va quedar i ara treuen aquesta. Suposaria que haurien d'anar a treure aquesta, que ja està feta, i la grossa a continuació. El desmantellament del pal de Santo Domingo, que havia d'aguantar l'estructura de l'antena de Sant Fidel, impedeix la inclusió de nous serveis telefònics en aquesta antena. Per tant, com ja es va avançar a finals del 2018, l'Ajuntament de Vic acabarà de desmantellar completament l'antena a l'estiu.